al poble de Llos, hem visitat la mina de ferro i ara anem a fer el camí dels homes de ferro. La veritat és que és molt interessant, hem entrat dintre de la mina, ens han explicat com es treien el ferro i res, molt interessant. Així és que res, ara anem a fer aquesta ruta, trobarem unes estàtues de ferro i res, ara us ho explico, vinga, fins ara.